Bon dia, Lopederos. Avui ens trobam a la Gimnàsia Romar, aquí a Inca. Ara mateix hem acabat de fer l'auditoria i bueno, ja hem entregat tota la documentació, hem resolt un munt de dubtes que m'ha fet na Joana, que la tenim per aquí darrere, que està sempre al pie del canyón. I bueno, comentar-vos que bé, Gimnàsia Romar és un dels gimnasis amb més solera d'Inca. Ja té molt d'anys, ja té una clientela molt fidel i entre altres coses pues, bueno, és molt famosa per les arts marcials i sobretot també per tot el tema de fitness, no? Classes de fitness que fan. Una de les coses que avui hem tocat i que per jo és molt important és el tema dels menors. Penseu que aquí a la norma espanyola un nin de menys de 14 anys necessita el consentiment dels pares perquè s'heritatin les seves dades, val? Així que ja sabeu, si teniu menors, molt important fer signar el consentiment del tutor legal o del pare i la mare, perquè si no, no estem legitimitzats per tratar aquestes dades. Així que res més per avui, ja ho sabeu, si teniu ganes de posar-vos forts i fer activitat física guiada i amb bons monitors, veniu aquí a Gimnàsia Romar, que trobareu molt bon rotllo i molta activitat per posar-vos en forma. Fins aviat i salut!